Echegaray, i el vam acondicionar per les nostres possibilitats i prou bé en aquell entonces. Ja en vistes d'ahir, que ens va eixir molt bé, en l'any de capità van créixer més gent i entonces no cabíem allà dalt. Entonces ens va eixir la gentilesa també de que ens van oferir el local que tenien les Tomasines en el carrer Don Simón. Finalitzats els compromisos d'alferes i capità, Emilio Jordà va deixar el càrrec amb la satisfacció del deure acomplit. Corria l'any 1983, el mateix any que va morir Luis Buñuel, el cineasta espanyol més universal. L'any 1983, la Deutsche Grammophon llançava al mercat europeu de l'electrònica el primer disc compacte amb lector de raigs làser. Eixe any, José Ramón Lloria Peidró era anomenat primer tro dels asturianos, després d'haver sigut el primer fester alcoià que va pagar una derrama. I sóc el primer fester, suposa, en Alcoi, que va pagar una derrama. Vaig pagar una derrama de 500 pessetes per poder ingressar en la fila. Entonces era, el meu amic José Miguel Bereto era el primer tro, i no va tindre altra ocurrència que posar una derrama. I bé, i des d'entonces estic en la fila, estic molt a gust, no falta ningú any a la festa, i fins a la fecha espero continuar molts anys més. José Ramón Lloria ha sigut el primer tro més dedicat a afers culturals de la història de la fila. L'any 1983, abans de començar el mandat, va veure estrenar el sainet Any de càrrec, d'Ernesto Valor Calatayud, dedicat als asturianos. I l'any següent, durant l'entrada de 1984, es va estrenar una altra peça artística dedicada a l'entitat, la marxa cristiana A la Creueta, del compositor alcoià José María Valls Satorre. José Ramón Lloria va ser també el responsable de la preparació i redacció del fascicle dedicat als asturianos en Nostra Festa. En l'època que va ser el primer tro va ser l'any que es va editar Nostra Festa. La confecció del fascícul nostre va ser molt laboriós, perquè les files antes no era com ara que funcionaven a base de secretaries, una secretaria així, que ho tenen tot molt ben organitzat. Jo no sabia per on pegar i em vaig clavar en un quarto que hi havia en la fila antiga, allí en el carrer Nicolauet, i allò tot era pols, i papers vells, i jo deia, mare de Déu, quanta cosa, sí, ja veurem. Però res, em vaig clavar allí, vaig començar a reverejar papers, i van eixir coses molt interessants, perquè després el fascícul es va quedar molt guapet. Ell va ser l'encarregat de donar continuïtat a la banda que des de 1982 acompanya a la fila, la Unió Musical Belgidense. Al igual que abans ho van fer les músiques de Penàguila, la de Xeresa i la de Xella. Per esta època, José Ramón Lloria va viure una curiosa anècdota en el desaparegut local de la fila situat en el carreró de Don Simón. I mira, que ara arriba a la plaça, només tenia que pegar tota la volta. Quan arriba a la fila, per l'últim que està el ministre Barón, i m'han dit que puja perquè se ve a almorzar allí, se'n venen tots a almorzar a la fila. I tu t'assentes a una taula i que no la toca ningú. Perquè si la toca algú, quan vinguin aquestes persones, allò serà total. Puja a l'Ajuntament, se n'anem a almorzar, i quan arriba allí al carrer Don Simón, em veig tota la fila fora i les portes tancades, perquè el secretari havia dit que allí no entrava ningú perquè ells es coneixia massa. I que fins que no arribarem nosaltres, allí no entrava ningú. I es va tindre fins que vam anar fora del carrer tots. José Ramón Lloria va completar el seu currículum fester en ocupar els càrrecs de vocal i secretari de l'Associació de Sant Jordi durant un període de 6 anys. En l'any 86, del 86 al 89, vaig ser vocal de la Junta de Festes i després, en l'any 89, em vam elegir per secretari, que estava del 89 al 93.
I això verdaderament és la meva trajectòria en la festa. Però tot això va ocórrer després de l'any 1985, l'any en què José Ramón Lloria va deixar de ser primer tro. El mateix any que Espanya va signar el Tractat d'Adhesió a la Unió Europea. L'any 1985, per segona volta en tot el segle XX, el cometa Halley s'acostava a la Terra, despertant tota una onada de fatalistes premonicions. Eixe mateix any, José María Sancha va accedir al càrrec de primer tro després d'haver estat 23 anys com a fester asturiano. Una fila molt entranyable perquè inclús les olles, en la fila antiga, les fèiem enmig de l'escala, passant-se esplais des de l'entrada a dalt, tots rient-se, anaven tots junts sempre, no hi havia ningú problema entre nosaltres. Per eixa època, al coll es notaven els efectes d'una nova crisi econòmica. Les fàbriques tancaven i els treballadors anaven a l'atur. Enmig d'esta difícil tessitura, la fila va iniciar una arriscada aventura, l'adquisició d'un nou local. Canvi de local, pues, va portar molts problemes, però la veritat és que en 40 amics que érem en la fila es vam arriesgar tots, ahir no hi ha que donar peu a un ni altre, van ser tot a la fila, uns van destacar més, com és normal, i altres, però que la veritat va ser una labor de tots. Tots van arriesgar lo seu i cada un en la directiva va arriesgar el que devia d'arriesgar, per això eren responsables de la fila asturianos. Degut a la crisi econòmica generalitzada, molts festers no van poder afrontar les importants despeses que l'adquisició del local suposava i van donar-se de baixa en la fila. Això va provocar una difícil situació en l'entitat que no va superar-se fins al 12 de febrer de 1988, amb la inauguració del nou local. Eixe mateix any, els asturianos es van veure embolicats en una altra fita històrica, la celebració dels 150 anys de participació ininterrompuda en la festa. Un munt d'actes es van encarregar de commemorar l'efemèride, però el més espectacular va ser la participació d'una esquadra especial en l'entrada, lluint el disseny de 1900, que va ser adaptat pel dissenyador Francisco Borrell. Per a subratllar la celebració, l'esquadra va estrenar la marxa cristiana Víctor de Francisco Molina, que va interpretar la Unió Musical Contestana.